Benvinguts, amigues i amics de Tecnodivers, a un nou tutorial de Keyforge. Avui el número 8. I avui explicarem com importar un mazo nou. Anem a la pàgina Keyforge Game, que ja coneixeu, a dalt. I veieu que està en anglès, normalment. Baixem a baix de tot. I aquí, en anglès, posem Spanish, que ho entendrem molt millor. Tornem a dalt. I on posa el vostre nom de jugador, busqueu mis mazos. Aquí veieu que posa añadir mazo. Doncs aquí haureu d'introduir el codi numèric que hi ha al costat del vostre codi QR de la baralla que voleu posar. Jo he anat a una botiga, m'he comprat una baralla, he agafat la carta d'identitat i estic introduint el codi que està just a sota del codi QR d'aquesta baralla nova que m'he comprat avui, aquesta tarda, aprofitant la desescalada i la fase 1. Així que estic introduint totes les lletres amb majúscules. Ja veureu que els guions es posen automàticament i añadir mazo. Comproveu-ho tot. Bingo! Heu descobert el mazo que es diu així, Arabella la Voltaica. Sí? Molt bé, accepto. I ja el tenim aquí el primer, Arabella la Voltaica. Molt bé, i ara des d'aquí què faig? Entro a la baralla. Veieu que són els clans, Logos, Saurio, Indòmita, totes les cartes d'aquest mazo. Podem posar una nota, per exemple, doncs que l'he comprat avui, no? Doncs aquesta baralla l'he comprat avui. I ho poso aquí. Però bueno, no cal que poseu res, eh? És opcional. Molt bé. Torno a dalt de tot. Veieu l'enllaç de dalt. I aquí, amb el botó dret del ratolí, cliqueu copiar. Seleccioneu tot, color blau, i copiar. I us aneu a l'altra web, també coneguda, de Crucible.online, a l'apartat que posa Mazos. Prèviament heu entrat amb el vostre jugador i importar mazo. Llavors, aquí en el quadret blanc de baix, amb el botó dret també del ratolí, enganxar o pegar en castellà. I importar. Si tot va bé, veieu, ja apareix aquí el primer il·luminat de color verd, Arabella la Voltaica. D'acord? I ara, com que estic molt viciat, ja sabeu, aquest joc de Keyforge, doncs vaig a veure si puc trobar amb algú amb qui jugar. Me'n vaig a unir-se. He posat el modo casual i, veieu, ja em surt un. Seleccionar mazo i ja poso el primer que és Arabella la Voltaica, que és la nova baralla. I no haig de fer res perquè com que ja havia creat la partida de l'altre jugador, doncs ja comencem a jugar. Sí? Ja teniu aquí, que si vull conservar, no? Començar la partida, si vull fer un mulligan i canviar totes les cartes o conservar la mano, que no se'ns oblidi la salutació de bones maneres de hola, bona sort, conservar la mano, ja escollim clan, no? Estem al primer torn, només podré jugar una carta, miro la mà, d'indòmita només tinc una, així que escolliré indòmita. La jugo i finalitzo el torn. Molt important perquè l'altre jugador pugui jugar. I bueno, trec-lo dels missatges perquè si no és massa informació que va arribant a la dreta. Desitjant molt que us hagi agradat aquest vídeo i que el podeu aprofitar i que aneu a les botigues de barri a comprar, com la de Jugar por Jugar, del meu barri d'aquí d'Horta, a comprar jocs, a comprar tokens, a comprar baralles per seguir gaudint d'aquest joc. Una abraçada molt forta. Adeu.